Quin és el missatge que Palau-saverdera impulsa un mural de conscienciació sobre la pressió estètica que pateixen els joves. L'Ajuntament de Palau-saverdera, a través de l'Espai Jove i amb col·laboració del Consell Comarcal de l'Alt Empordà, ha encarregat a l'artista empordanès Quim Miró la creació d'un mural amb l'objectiu de denunciar la pressió estètica i social que estan sotmesos molts joves en l'actualitat. L'obra pretén generar reflexió sobre els models de bellesa imposats per les xarxes socials, la publicitat i les grans marques, que sovint promouen estàndards físics poc realistes i exigent, una influència significativa en l'autoestima i la salut emocional dels adolescents i joves. Jo soc en Quim, soc artista mural, treballo d'il·lustrador també i estic convidat aquí per l'Ajuntament de Palau i de l'Espai Jove, sobretot, per fer aquesta intervenció a la paret. Això és una activitat, diguéssim, que ve del fons del Pacto de Estado, del Ministeri d'Igualtat i Feminisme, i treballem una mica el que vindria a ser el feminisme des de diverses vessants, diverses activitats, i en aquest cas a mi m'han convidat per pintar aquest mural amb companyia i amb l'ajut dels nens i nenes d'aquí de Palau, i aquest ara de moment no està acabat, però aquest serà el resultat final. Vehicle de transformació social i de participació comunitària. Amb aquest projecte, les institucions implicades reiteren el seu compromís amb la joventut i amb la construcció d'una societat més crítica, inclusiva i respectuosa amb la diversitat de cossos, identitats i formes de ser. En aquest cas, el missatge que jo pretenia donar era una mica fer un crit d'atenció a aquesta pressió estètica que reben les nenes i nens, però sobretot les nenes, que no ens en donem compte a les xarxes socials, a la televisió, mitjans de comunicació, fins i tot amb la família, doncs això, treballar tota aquesta pressió estètica i donar una mica, reforçar el missatge de que no és el culpable no és el nostre cos, sinó és la mirada dels altres que ens fa sentir incorrectes, com diu el titular.